El govern ha nomenat aquest dimarts el fins fa poc president de l'Associació Catalana de Municipis, David Saldoni, nou director general de Transports i Mobilitat, en substitució de Pere Pedrosa, que va accedir al càrrec fa gairebé 7 anys, durant l'etapa de Santi Vila com a titular del Departament de Territori i Sostenibilitat. Pedrosa deixa la conselleria a petició pròpia per tornar al sector privat. Saldoni, que va néixer el 1976 a Sallent, ha estat alcalde del seu municipi des del 2001 fins a aquest any i anteriorment havia estat regidor del consistori ocupant diverses responsabilitats, concretament de joventut i comunicació, regidor a l'oposició, tinent d'alcalde d'atenció a les persones i regidor de benestar, educació, esports, infància i joventut, així com de seguretat i mobilitat, benestar i hisenda.